Hola, doncs avui toca el segon capítol del llibre que estic llegint i ja he llegit el primer capítol i avui toca el capítol 2, a veure què sabeix, a veure què troba el Bernat la Tura i tots els de la colla. Vale, començo per aquí. La Kit, la Tura i en Bernat surten corrent de la taquilla de venda d'entrades i es dirigeixen cap a l'esquerra. En Bernat recorda que és allà on hi ha les gàbies dels antropoides i el primer que volen ensenyar-li a la Kit és el floquet de neu, el goril·la blanc únic al món. Aquest va ser trobat a mitjans 60 a la Guinea Equatorial pel doctor Jordi Sabater Pi. En Floquet de neu encara era molt petit quan el doctor Sabater Pi el va acollir. Un camperol indígena, Benito Mañé, havia mort la mare del petit goril·la blanc i quan el doctor Sabater el va veure, el cadell estava en un estat de salut lamentable. El doctor Sabater va dir als camperols que, de ben segur, se'ls moriria i els va proposar de tenir-ne cura ell mateix per provar de fer que es recuperés. El va alimentar amb biberó i quan va aconseguir que es refés, va pagar amb Benito Mañé la quantitat que el camperol li va demanar per l'animal i se'l va endur a Barcelona. Floquet de neu llavors encara es deia Nufu Nigi, que vol dir goril·la blanc en l'idioma dels indígenes que el van capturar i quan va venir a Barcelona tenia 3 anys. En arribar a la ciutat, el doctor Sabater el va donar al zoològic que el van trobar a batejar com a Copito de Nieves, el floquet de neu i el personatge principal. No fou fins al cap d'uns anys que es va començar a conèixer amb el nom actual de floquet de neu. Aquí, al zoològic han intentat que Floquet tingués fills blancs com ell, però fins al moment, tot i que n'han tingut molts, sembla que és el goril·la que més fills ha tingut en captivitat. Tots han nascut amb el pelatge fosc. Fins i tot un parell de netes que té. En Floquet ja és avi, també tenen el pèl fosc. Ara, en Floquet té 39 anys i viu en una gàbia gran amb les seves netes, la Nimba i la Batanga, amb les quals juga molt, ja que s'ha pres el paper d'avi molt seriosament. Elles van haver de ser separades de les seves mares poc després de néixer, ja que aquestes no sabien tenir-ne cura. Sembla estrany, oi? Doncs no n'és gens, ja que de fer mare també se n'aprèn. I resulta que les mares de la Nimba i la Batanga, pel fet de no haver tingut models d'altres mares goril·les, ja que el so durant molts anys de goril·les no n'havia nascut, resulta que no en tenien ni idea i es miraven els seus fills com bitxos estranys i els donaven empentes i puntades de peu per veure com reaccionaven. Així que les dues petites, indefenses i sense experiència, no saben escapar del perill que significaven per a elles aquells jocs i experiments i van haver de ser rescatades de les grapes de les seves mares que les havien pres per noves i avorrides joguines. La Nimba i la Batanga constitueixen una de les poques distraccions que té en Floquet, ja que per la resta fa cara d'avorrit i es passa moltes estones d'esquena al públic. La Tura recorda que va venir al zoo per un aniversari d'en Floquet i que, malgrat que havien guarnit tot el parc com una festa i li havien posat un simulacre de pastís al davant, ella es va passar tot el matí de cul a l'abundant públic, la major part del qual va haver de marxar a casa seva sense haver-li pogut fer una foto de cara. A ella li va semblar que estava enfadat amb tant de fer cagarela. Ara el mira i li sembla trist. Què deu pensar un animal com ell tan semblant als humans, empresonat per a tota la vida sense haver comès cap delicte? Segur que és entre reixes i esdeveniment un permanent espectacle públic on li agrada més estar? Està convençuda que si ell pogués parlar, que si el poguessin entendre, el que els diria els faria sentir molta llàstima. Perquè n'hi ha qui diuen que els animals no pensen, però la Tura, que conviu amb el Bub, un dels gossos més intel·ligents de la Garrotxa, està disposada a defensar el contrari. Ella creu que els animals pensen i sobretot que senten. Estan tristos o alegres segons els agradi o no el que els ha tocat viure i tenen capacitat d'elecció davant de més d'una opció. En Bernat s'ha anat separant cap a la dreta a fi d'aconseguir un bon angle per fer una foto a un dels cadells entremaliats que li fan molta gràcia. I mentre enfoca i gradua la seva càmera no pot evitar sentir la conversa dels dos turistes del seu costat.
Semblen un pare i un fill i parlen anglès. Té la sort que els entén força bé i per això pot escoltar que parlen de Gaudí i d'un tresor secret que el pare té interès a trobar. L'home sembla saber-ne molt sobre l'il·lustre arquitecte català i el fill l'escolta embadalit. En Bernat també, tant que encara no s'ha decidit a disparar i fer la foto als cadells. Ha de procurar no allunyar-se gaire dels turistes perquè vol fer-los algunes preguntes sobre una cosa que ja el té ben intrigat. El tresor, a més d'intentar aclarir algunes paraules que se li han escapat de la conversa. Però ara, tan atrevit que és a vegades, no sap com dir-los que ha tafanejat tota la seva conversa i que el tema li ha semblat molt interessant. Tampoc no té ganes de que el prengui per un maleducat. De sobte, un missatge emès per la megafonia general del so els deixa paralitzats. Situació d'emergència, atenció! Es prega a tots els visitants del zoològic que s'acostin immediatament a la porta d'entrada, ja que s'ha escapat de la seva gàbia la Nera, una femella goril·la, i ara camina tota sola per l'espai dels visitants. Els preguem que corrin cap a la porta. La Nera avui podria ser perillosa, ja que està enfadada i dolguda perquè no troba el seu fill petit. Es queden tots glaçats. Atención, mensaje de emergencia, repetimos, se ruega a todos los visitantes. En Bernat pensa que els anglesos no reaccionaran fins d'aquí a uns moments quan per a megafonia passin el missatge en anglès i sap que en certs casos perdre uns instants pot significar-ho tot. Per tant, en Bernat s'hi acosta i els explica la situació. La seva sorpresa és gran quan comprova que els anglesos entenen el català i que amb un accent barrejat d'ausiàs marc i d'illes britàniques també el parlen. Tots junts comencen a fer marxa enrere per allà on havien vingut. En Bernat corre davant de tots i en fer el revolt al final de la rampa d'accés als antropoides es troba de cara amb la Nera. Ella és aturada al mig del camí. És una goril·la de pelatge molt fosc i ara ell la troba alta com una geganta. Puf! Aquesta noia enfadada no deu ser de gaire bon tractar. Les cames li tremolen i està a punt de desmaiar-se de por, tot i que de moment la Nera no ha fet encara cap gest que li faci sospitar que el pensa negre. Agredir. Ni s'ha picat el pit com fan els de les pel·lícules quan volen mostrar la seva força per impressionar algú. Ni li ha fet cap bram, ni li ha ensenyat les dents. És clar que amb la diferència d'estatura és possible que la Nera no el vegi com una amenaça i que en Bernat li sembla un cadell semblant al que ella busca, sols que també deu tenir clar que no és ell, perquè també tindria gràcia que la Nera se n'enamorés i el volgués adoptar en lloc del fill que ha perdut. Estan tots glaçats, aturats i espaordits, i mica en mica comencen a caminar d'esquena a petits passets a fi de no alarmar. La Nera, ja que s'han adonat que si es posen a córrer i ella els vol perseguir, amb 3 gambades els haurà atrapat. Ara es tracta d'aprofitar aquests moments d'ella en què sembla que està meditant què fer, que està rumiant cap on anar, per posar alguns metres de distància entre la goril·la fugissera i el grup. No s'han dit, però tots estan fent el mateix. Quan són altra vegada davant de la gàbia del floquet a neu, el que veuen els esgarrifa. La Nera fa un aparell de brams terribles i en 4 gambades que, tot i amb el seu cos passadíssim, les ha fetes com si volés, es planta altra vegada davant d'ells en actitud amenaçadora. Ells segueixen fent petites passetes enrere amb la intenció de veure si poden aconseguir baixar per l'altra rampa sempre que la seva nova amiga els ho permeti. Pot ser que els deixi allunyar uns metres i després torni a repetir el mateix número, pensa la Tura, qui a més de la por sent una llàstima veritable per la situació d'aquests animals. Potser s'està divertint amb ells, encara que normalment són els humans que ens divertim amb els goril·les. Però sembla que ella està més aviat interessada a fer que se'n vagi d'aquella zona i la deixin tranquil·la per cercar el seu fillet entre els parents, que és on deu creure que té possibilitats de ser. De lluny la miren i se n'adonen que l'atenció de l'animal està totalment fixada en els cadells que volten enjogassats per la gàbia del floquet, com si esperés que d'un moment a l'altre aparegués jugant amb ells el seu fill. Ara que ja han deixat de ser el blanc de l'atenció de la Nera, ben mirat potser no han estat per a ella res més que una nosa en el seu camí. Engeguen a córrer tant
com poden cap a la porta general. Mentre es creuen amb una brigada d'homes del zoo preparats per retornar la nera a casa seva, senten els brams de la goril·la i del floquet de neu talment com si tinguessin una conversa. Quan arriben a les portes, el guarda obre una reixa lateral a fi que puguin sortir al carrer. No vagin gaire lluny, que en pocs minuts tot tornarà a estar en ordre i podran seguir amb la seva visita. Els anglesos, agraïts a en Bernat per l'atenció que han tingut amb ells, es presenten. Soc en Peter, el pare d'en Marc, i et volem agrair molt que t'hagis preocupat per nosaltres. Jo sóc en Bernat, encaixen, i aquestes són la meva cosina Tura, la Kit, la Xesca, que és la mare de la Tura, i la Laia, que és la cosina de la Xesca, i que ens acompanyarà durant 3 dies per Barcelona. En Bernat dubta, però té el discurs a la punta de la llengua i li crema per sortir. També sap que a vegades les oportunitats es presenten una sola vegada i que si les deixes escapar et quedes amb la desagradable sensació de com hagués estat de bo haver-ho fet. Així que es dona ànims mentalment i segueix. Volia dir que, bé, de fet, mentre feia una foto al floquet de neu, us he sentit parlar de Gaudí i com que nosaltres també tenim previst visitar els seus monuments, us volíem proposar d'anar-hi junts. La Xesca i la Tura, que són de les que coneixem més en Bernat, se sorprenen d'aquesta afecció sobtada del noi per l'art i per les relacions públiques. Són facetes que no li coincideixen. En Bernat tot sol, inventant animalades, és bastant original, però no és característica seva relacionar-se amb desconeguts i menys interessar-se per monuments artístics. Això els fa sospitar que alguna cosa porta de cap al noi de la visera. I no van gens errades, sols que en Bernat, de moment, ha decidit no confessar el seu secret. Procurarà fer-se amic d'en Marc i a veure si està de sort i aquest li explica alguna cosa sobre el misteriós secret de Gaudí de què parla el seu pare. No sap que no li farà cap falta, ja que en Peter els proposa de seguir junts la visita al zoo, tot seguit anar a dinar i després anar a visitar la Sagrada Família. I a més, ens en expliquen les raons. En Marc i jo hi hem de cercar alguna cosa allà i si us fa gràcia ens hi podríeu ajudar. L'enigma comença a contagiar-los a tots que s'apunten a la idea amb molt d'entusiasme. I aquí quedem el tercer capítol, que el començarem demà a llegir. Doncs ja anem per tercer, demà al capítol 3 i espero que hagi agradat el segon capítol.